Moltes gràcies. Confio que siguin benevolents amb el moderador, amb la gestió del temps, perquè realment l'interès de les tres ponències ens convidava a ser generosos en el temps per cada ponent. Ens agradaria molt obrir l'oportunitat als assistents de poder fer preguntes o expressar comentaris als membres de la taula. Sí, bona tarda. Sembla que tots els presents som conscients que estem en un moment transcendental de la situació econòmica i política a Catalunya i potser començaria a ser hora que els estaments lligats a l'economia poguessin ja demanar què volem ser quan siguem grans. És a dir, hem de canviar la governança d'aquest país. Aquí s'ha dit que tenim alguns avantatges, però de la meva humil opinió tenim encara molts defectes. Tenim, entre altres coses, els sindicats verticals, l'herència dels verticals. Ara ens proposa una vaga el dia 14, que des del meu punt de vista, i tal com està tot, no té justificació ni resultats. Tenim, a vegades, dèficit de seguretat que poden afectar el turisme. Tenim aquestes preses, en fi, a d'altres. Però, sobretot, la gent amb les retallades està demanant a la classe política, en general, a nivell de l'estat espanyol i sobretot de Catalunya, d'un aprimament, d'una més responsabilitat, d'un revés, falta de corrupció, etc. Vull dir, què és el que penseu a taula de com ha de ser el nostre país futur? Perquè alguns volen dir que sigui com Suïssa, però sembla que hi ha 180 persones que troben a la política suïssa, i segurament deuen ser 15 o 20.000. Gràcies. Sí, bé, en aquest sentit jo com he defensat com a model de futur clarament un, que seria el de la independència política. Crec que en aquest model hem de bastir un estat diferent al que hem tingut fins ara. És a dir, un estat més auster, més eficient i que se centri en aquelles polítiques que directament van adreçades al ciutadà i no el que a vegades ha passat a Catalunya, que hem reproduït defectes de l'administració espanyola. Llavors, no aniria fins poder el punt de defensar el que defensava, sembla que era aquest diumenge a La Vanguardia, el Jordi Galí, un economista molt brillant català, macroeconomista, que fins i tot defensava que no hi haguessin funcionaris i que tothom fos contractat. No sé si arribaria a aquest punt, però sí que crec que hauríem de aprofitar, perquè també aquest model autonòmic espanyol ha estat un gran... El problema ha estat, quan fas la devolution, que han fet els britànics amb els escocesos, tothom diu que Escòcia té menys competències que Catalunya. Potser sí que té menys competències, o no té competències sobre tants camps i tants àmbits com els que té la Generalitat de Catalunya, però en els àmbits en els que les té totes. La devolution és que traspassen totalment la competència en universitats. Escòcia decideix com financen les universitats, quina durada tenen les carreres, ho decideix absolutament tot, i el sistema universitari escocès és diferent, fins i tot en la durada de les carreres, que el sistema d'Anglaterra. Aquí no, s'ha anat a un model de duplicitats. L'Estat ho ha retingut tot, ha retingut habitatge, ha retingut sanitat, ha retingut educació. La llista de medicaments que et finançarà o no et finançarà la Seguretat Social la decideix el ministre de Sanitat. Una independència és també una oportunitat per suprimir totes aquestes duplicitats i concentrar-se en un model de sector públic més eficient i més auster. En aquest sentit, ara no fa massa, amb uns companys, el Daniel Tirado de la Universitat de València i el de Castellanos, vam fer un estudi per la Fundació IRLA on analitzàvem entre el 2002 i el 2010 el creixement dels estats de la Unió Europea 27. I trobàvem que havien crescut més els estats de menys de 10 milions d'habitants, però quan analitzàvem per què, era perquè eren més oberts i perquè tenien sectors públics més petits i més eficients.
Bueno, no, molt greument, perquè coincideixo amb el que ha dit l'Elisenda. Bueno, tenim un progressiu. No, els sindicats verticals em sembla una mica exagerat. No, sí que és veritat que aquest país s'ha produït una cosa, que és que els sindicats en el sector privat han perdut força, hi ha negociació, i en canvi s'han atrinxerat molt el sector públic. Llavors, durant un temps jo crec que això ha fet molt difícil les negociacions en el sector públic. I tenim un repte pendent, jo crec que a primeríssim nivell, que és una reforma de l'administració pública. Això és claríssim, aquesta és una cosa que tothom la diu però que ningú la porta. Jo crec que una reforma que sigui per introduir, com us diria, més incentius per buscar l'excel·lència. El sector públic és una màquina d'igualació per la mediocritat. Els incentius no hi són. Al revés, hi ha aquell que es vol destacar per tenir idees pròpies que puguin ajudar a fer millor les coses. I això està per fer. No sé, doncs mira, això que deia en Dalí, clar, Dalí amb això pot parlar des d'una posició més teòrica, però a Suècia van fer una reforma de fons, que eren agències, agències que hagin de donar resultats, avaluació pels resultats, cosa que aquí anem amb un retard enorme. Hi ha el control de legalitat, de regularitat, però l'avaluació dels resultats és molt pobra. I que, perquè no, hagin de competir per oferir el millor resultat. Això aquí està molt per fer. I després hi ha un factor important, quan parlava de corrupció. Jo crec que hi ha d'aquella societat en la qual no hi ha els valors compartits que facin que el fer trampa, que el no pagar impostos, que el tractar de buscar la drecera per no fer el que s'ha de fer, hi ha d'aquella societat en què això no té un estigma social. És molt més complicat. I aquí constatem que hi ha països en els que la gent paga els impostos i no fa trampes perquè creu que no ho ha de fer, perquè no els valors. I perquè creu que si ho fes seria rebutjat socialment. I finalment hi ha la repressió. Són els cossos els que siguin, els de policia, que la seva. Però si tu pretens que la gent faci les coses bé només per la por a la repressió, malament, no? L'estat policial, que jo sàpiga, mai al llarg de la història del lloc del món ha acabat amb la corrupció. Mai, al revés. Han sigut sempre estats en els que al final els corruptes, els més corruptes, són els que estan a la. I aquí hi ha un problema molt sèrio de valors compartits en aquest sentit. Possiblement per la peculiar relació que ha tingut sempre el ciutadà amb el poder polític. A Catalunya encara més, a l'Estat, que s'ha vist com una faixa estranya i a més opressora. Però segueix un problema molt sèrio de, com us diria, de moral pública. Bona tarda. Escolteu, m'ha semblat molt interessant tot el que heu explicat. Josep Lladós, al principi, quan feia referència a l'actualització que va fer fa 15 anys, has dit, encara em venia al cap, que tinc prou edats per recordar, diguéssim, el Congrés de Cultura Catalana, fa 35 anys, amb l'escàner, etc. I era jovenet i vaig col·laborar una mica, etc. El Congrés de Cultura Catalana, aleshores, en aquell moment de transició, va ser, diguéssim, un intent de pensar com havia de ser Catalunya en democràcia i amb una certa capacitat d'autogovern. Després es van fer les coses que sortien allà o no es van fer, però hi va haver aquesta voluntat, diguem-ne, d'aplegar la gent més formada, més oberta, més compromesa i de repensar el país. I el país, cara al futur, les seves polítiques, etc., aquell concepte ampli antropològic de la cultura que molta gent no entenia en aquell moment, com una globalitat de tot. I jo crec que s'acaba de comentar que estem una mica en la mateixa situació. Estem a punt d'encetar una nova fase en la qual, doncs, presumiblement podrem disposar de tot el poder que tenen qualsevol estat d'Europa. Amb totes les limitacions, però amb tot el poder. I jo crec que hauríem de fer tots plegats, la Fundació
i tots plegats hauríem de fer aquest esforç per repensar el país amb les seves noves possibilitats i amb una cosa que crec que és molt important i que ens llasta molt, intentant treure'ns del cap aquest marc, aquest frame espanyol que ens condiciona tot i que ens ha condicionat a la Catalunya autònoma i que ens ha dut, per exemple, com es comentava ara, a tenir un model d'administració tan semblant a l'espanyol amb tots els seus vicis. A vegades aquest condicionament ha estat legal, l'ensenyament, a la sanitat. En d'altres ocasions simplement és que no han tingut capacitat de decidir. I aleshores tenim tantes coses, diguéssim, per replantejar i tantes oportunitats. És a dir, en tema de sistema fiscal, no es tracta de fer una reforma, un retoc del que hi ha ara i pujar una mica d'aquí i baixar. Ho podem replantejar tot de ben nou. En termes de sistema laboral que s'estava parlant, el sistema austriac, el sistema danès, ho podem replantejar tot de nou, etc. I jo crec que hem de fer tots plegats aquest esforç de reflexió, per un costat, i per l'altre aquest esforç de desemparellar-nos d'aquest marc espanyol que sempre ens condiciona. I que quan fem l'anàlisi de la situació fem Europa, o món Europa, Espanya, Catalunya. Bé, doncs aquest esglaó ens l'hem de saltar. Aquest esglaó que ha estat sempre jugant en contra nostra, ens l'hem de saltar. I mentalment també ens l'hem de saltar. I en tot cas ens hem d'emmirallar en els millors que hi hagi a Europa o al món en cadascuna de les facetes o en cadascun dels aspectes. I per tant jo crec que encoratjo a tothom, cadascú del seu àmbit, i no sé, en la mesura que pugui ser més o menys organitzat el debat, a pensar les coses en aquests termes. No en termes de reforma, sinó en termes de nou model en el qual podem fer, ja dic, amb les interdependències i les limitacions, diguéssim, de ser un estat d'Europa, però podem fer el que vulguem. El que vulguem com a societat i col·lectivament. Sí, bona tarda. En l'aspecte de les infraestructures, com es valora el fet que darrerament tots dos partits majoritaris al Congrés de Madrid una altra vegada hagin posat com a prioritari amb l'aspecte de la infraestructura tornar a fer el corredor central ferroviari de mercaderies, perquè sembla que després de tot el procés que hi ha hagut a Europa i després de tot el que es va dir, que es torni a posar, no fa que fins i tot a Europa ens vegin com un país que realment no poden confiar en nosaltres. La pregunta, si no ho entes malament, és com es valora. Sí, cal dir-ho. Bueno, jo ja ho he valorat abans. Ja ho he dit abans jo. Sí, però també l'afegit que quan tornem a insistir-hi en un tema que sembla clar, que no té cap tipus de virtualitat i no té retorn ni social ni econòmic, que des d'Europa no tenen una desconfiança afegida, és a dir, realment que això sigui l'únic acord econòmic d'abast i que s'han posat d'acord tots els grans partits a Madrid, quina valoració es pot fer des d'Europa d'aquest fet? Bueno, i quina valoració es pot fer del fet que Espanya segueixi mantenint un pla d'infraestructures que farà que sigui el segon estat amb més quilòmetres d'alta velocitat del món després de la Xina? I que hagi mantingut la prioritat de la connexió d'alta velocitat entre Ourense i Zamora en aquests pressupostos absolutament tan i tan restrictius. Tampoc ens pensem que Europa ens salvarà, perquè Europa ens salvarà. Vull dir que no vindran i li diran retalla tant, però a vegades des de Catalunya també ens pensem si rescaten a Espanya, llavors la Merkel li dirà que gasti aquí i no gasti allà. No siguem tan optimistes. Ens dirà que retallem tots i que suprimim tots i que fem fora no sé quants funcionaris, com ha passat a Grècia, inclosa la Generalitat de Catalunya. I el corredor
bueno, ara tenen una excusa, me la va dir aquest economista a Catalunya Ràdio. Ara diuen, bueno, és que ara té sentit que facin el corredor central, perquè si heu de marxar necessitem una connexió nosaltres en Europa. Bueno, no ho han fet en 30 anys i fa 30 anys aquest tema ni estava sobre la taula ni es plantejava ni existia el risc, però bueno. Jo anava a dir una cosa similar a la que acaba de dir ara. Però l'exemple potser és que ells estan construint el seu estat també. El que passa que el facin amb els seus diners. Jo crec que aprofiten que encara tenen els nostres. Sí. No, però deixa'm fer un comentari només sobre aquest punt. Sí. No, només un comentari sobre aquest punt, que és respecte a la diferent percepció de què s'ha de fer si vols que no se'n vagin, que té en aquests moments l'estat espanyol amb el que ha tingut, per exemple, el Canadà respecte al Quebec. El Quebec va fer 2 referèndums i va estar a punt d'anar-se'n. La reacció del govern federal va ser els hem de tractar bé per evitar que se'n vagin. I efectivament va baixar molt el partit quebecois. Ara ha tornat a guanyar, però ha guanyat amb el 30 i pico, tampoc no té majoria absoluta. No? I el que van fer el Quebec va ser el contrari. No va ser de dir, com que se n'han d'anar igual, ara ja veuràs, ni aigua. No. I anem a mimar-los, volem que es quedin, tractem-los bé. Sembla la reacció lògica, no? És el que adoptem en general de la vida. Aquí no, de manera que l'argument aquest economista va en aquesta línia. Vale, d'acord, o sigui, que dius que et castigues, doncs aleshores saps quin serà el resultat. 100.000 independentistes més. Lògicament. Qualsevol dels comentaris que s'estan fent ara, des d'Espanya, no? Amb aquesta agressivitat, el que fan és alimentar tot això. De manera que és curiosa la percepció, no? Bueno, curiosa. Portem molts anys, 300 anys com a mínim, perquè ara ens sorprengui. Però sí que entenc, no?, la lògica, però la lògica des d'una mentalitat que l'he Si no podeu, en allà també m'hi afegiré, perquè crec que és una magnífica analogia d'una cosa que s'ha dit abans a la taula. A veure, hi ha aspectes del debat que ja han superat, és a dir, ja no estan presents en el que és un debat tècnic, per entendre, és un debat més racional, buscant sempre la rendibilitat econòmica i social, per exemple, de les inversions, i que es veuen estrictament en una dimensió política. Quan és una dimensió política com contraposada, que és el que ens hem acostumat aquí, a el que és la dimensió tècnica més raonada, que no tindria per què ser així. Abans ha sortit, el tema de les infraestructures no és el tema preocupant, ara no és un debat a tots els països d'Europa, és un tema recurrent nostre de fa 15 anys i fins i tot de fa 35 anys. Anava a dir, l'analogia és un magnífic exemple de que vols que el Madrid guanyi la Lliga encara que perjudica la selecció espanyola. És exactament així. Primer felicitar els 3 ponents. A mi m'agradaria fer unes preguntes sobre la relació del que està molt de moda, el que està molt al carrer, és el tema de la independència. Respecte al turisme, hi ha algun referent històric d'algun estat, aquests últims que ens ha dit la doctora Paluzie, que s'han fet de nou respecte a la influència o l'impacte que ha tingut amb el turisme? Tenim present que nosaltres depenem amb el 10% aproximadament del PIB. Senyor Castells, m'agradaria comentar-li que amb tota la seva explicació, la seva claridora explicació, no ha comentat en cap moment el tema de la inflació com una... Si el tema de la inflació pels alemanys és un argument o una excusa per vestir tota aquesta política tan restrictiva de cara a nosaltres, i després si aquesta sol·licitud alemanya de cara al sud d'Europa no té certa similitud amb la sol·licitud catalana respecte a Espanya, és a dir, que a vegades nosaltres ens podem queixar del que també podem fer. I la doctora Paluzie, estem entrant en uns anàlisis sobre el tema del dèficit que la gent o juntem les balances comercials i les balances fiscals. Això també és un tema que nosaltres durant els últims anys ens hem queixat quan ens ho deien a nosaltres, ¿no? Deien, que nosaltres tenim dèficit fiscal, sí, però vosaltres podeu vender los calzoncillos a Andalucía. Jo crec que ara no hauríem de caure amb el mateix parany i també preguntar-li quin missatge creu des dels estaments econòmics, des dels estaments acadèmics econòmics, s'ha de traslladar a l'empresa. Quan dic l'empresa no és només l'empresari, però bàsicament l'empresari, que en aquest moment està patint una crisi econòmica molt forta i amb la qual la incorporació del missatge d'independència
per molta il·lusió que li pugui generar, no deixa de preocupar-li per la inestabilitat manifesta que pot generar. En relació a la qüestió concreta, a nivell de la magnitud que això significaria per Catalunya, ho he dit abans, estar en aquesta posició de lideratge mundial, no hi ha un exemple, diríem, homologable. Això no vol dir que no es pugui parlar, que no hi hagi algunes qüestions que sí que es poden posar sobre la taula. Però de totes maneres vull fer referència a aquesta qüestió en el sentit que, de fet, en alguna intervenció que s'ha dit abans, si hem de plantejar un model de país, vol dir que també haurem de plantejar un model turístic de país que pot ser diferent i anar més enllà d'alguns tics que també tenim heredats respecte al model turístic, podríem dir, convencional espanyol. Però a banda d'això, probablement trobaríem alguns referents a una dimensió inferior des del punt de vista de la magnitud del sector en el cas de les repúbliques balcàniques, en concret Eslovènia i Croàcia. Serien dos bons exemples o dos bons països actualment on podríem veure com, evidentment, en el moment, a més, no en el cas d'Eslovènia, però en el cas de Croàcia, a més hi va haver una guerra pel mig, alguna cosa això va significar un trasbals convuls, del que podria ser l'activitat turística, i va significar, per això dic tampoc no és exactament, esperem que no sigui així, que tampoc no és exactament igual, però va significar, a més, no només la possibilitat efectiva que hem tingut de construir un model que s'ha demostrat un model exitós, amb una dimensió molt inferior a la catalana, però un model exitós des d'un punt de vista de la integració del turisme en la seva activitat productiva i des del punt de vista dels vectors d'atractivitat turística del país, però es va fer, s'ha de dir, a partir de la reconstrucció de les pròpies destinacions turístiques, perquè moltes d'elles van acabar bombardejades directament. Per tant, vol dir, espero que no passi això, o esperem, vaja, però vol dir, era un procés d'orientació de model cap a una direcció que va ser la que van triar, des d'un punt de vista de quina ambició, no només visió, sinó quina ambició turística volien tenir, però a partir d'una situació que de fet van haver de començar de nou. El cas d'Eslovènia és una mica diferent, perquè en aquest cas no hi va haver guerra, però sí que hi va haver una dinàmica, diríem, molt clara de replantejar el que havia estat el model turístic previ, el model turístic que d'altra banda també parteix d'una situació condicionant que també és diferent a la nostra, perquè era un model turístic que en els seus orígens estava en una òrbita econòmica, diríem, de països socialistes de Iugoslàvia, tenia les seves condicions particulars, però que no responia exactament als criteris o als plantejaments que podríem tenir aquí. Amb això què vull dir? Vull dir que sí que hi ha exemples amb una altra dimensió i una altra dinàmica, i que aquests exemples s'han manifestat, diríem, en coses tan clares com que en aquests moments els models turístics eslovè i els models turístics croata no és exactament el mateix. Cadascú ha triat el seu camí, han orientat les seves polítiques en una direcció determinada i han establert els mecanismes de governança específics per a aquesta activitat també de manera diferenciada. I aquí podríem seguir desviant, però probablement serien els dos casos que podríem significar dels nous països europeus, si es pot dir així, en què podríem trobar-nos amb alguna situació similar i que probablement des d'aquesta visió que també plantejava que hem d'analitzar i hem de veure també sectorialment cap on volem anar, hem de plantejar-nos també veure què és el que ha passat en altres llocs. En tot cas, també voldria afegir que i abans diríem el model turístic català des del punt de vista de promoció exterior, penso que això és important saber-ho, és un model turístic en aquests moments i ha estat tradicionalment profundament vinculat a la imatge d'Espanya. Ens agradarà o no ens agradarà, aquest és un tema d'això, però les coses són com són, diríem, i de fet hi ha una expectativa per part del turista internacional quan ve a Catalunya que en molts casos ho desconeix. En aquests moments estem en una tesi doctoral treballant en qüestions d'aquestes, de quina és la imatge turística de Catalunya a les xarxes socials, i és ben curiós com la imatge que s'emet és una concreta i amb continguts de catalanitat clara del que s'emet, i en canvi la imatge que es rep, és a dir, si mirem les xarxes socials, les xarxes socials, el concepte Espanya i el que significa l'espanyolitat és dels preeminents.
no deixa de ser una cosa, per tant, això ho hem de tenir en compte. També és veritat una altra cosa, que el posicionament, diríem, en termes turístics d'un nou estat o d'un potencial nou estat, deixem-ho dir, diríem, d'una manera fàcil, va de suar. En el moment en què és nou estat, tothom el reconeix. I per tant, evidentment això significa que s'han de vehicular mecanismes precisament després per ajustar la realitat amb l'expectativa. Però la situació és aquesta, de no ser conegut per res. Eslovènia en termes internacionals en aquests moments és un perfil determinat dintre de la imatge que poden tenir alguns dels seus visitants principals, que són italians o alemanys, que saben perfectament que el model esloveni és un model diferent del croata. Bueno, potser més que és una mica massa, però vaja, en definitiva, per donar arguments. A veure, tractaré de ser breu. El tema de la inflació amb Alemanya. Sí, ells ho fan servir d'excusa, perquè és l'únic objectiu que té el Banc Central, de la inflació. La inflació no pot ser superior al 2%, ara està entorn del 2%. Perquè que tothom, si algú està preocupat realment que si parla d'inflació és que viu fora de la realitat, no? El comissariat és el contrari, és d'atonia econòmica i reflexió, és el problema. Els alemanys, jo crec que el que els preocupa de veritat és que el Banc Central Europeu es vegi obligat a fer coses que en un país federal no fa el Banc Central sinó el Tresor o el govern federal, o el pressupost. I aquí en part és així, és a dir, que es vegi que es trobi financiant el deute dels estats, quan no hauria de fer-ho, i amb això tenen raó. Ara el Banc Central, en canvi, sí que té l'obligació d'assegurar que no hi ha problemes de liquiditat. I a Europa la crisi contamina immediatament a països que no tenien per què tenir problemes de liquiditat, com són Espanya o Itàlia, immediatament que esclaten. La inflació més aviat al revés, el que està dient és alguns, els alemanys evidentment no ho accepten, però per exemple Krugman ha dit, escolti'm, i em sembla que el Roll s'ho va dir també, Europa hauria de modificar l'objectiu d'inflació que fos del 4%. Això animaria una mica més l'economia i faria baixar el deute en termes reals, els països deutors. I també està sobre la taula la qüestió de dir si els països que s'ho poden permetre haurien de fer polítiques més expansives, Alemanya, poden fer-ho de dues maneres, o tenir més dèficit, o si això resulta que és un anatema, pujant els salaris. Efectes inflacionistes, però estimularia la demanda, per exemple, als alemanys, i per tant faria que els espanyols i els catalans poguessin exportar més. Respecte al tema de la relació d'Alemanya amb els països del sud i Catalunya amb el sud d'Espanya, la diferència és molt clara. Alemanya, que és més competitiva que els països del sud, exporta molt als països del sud, però a diferència del que succeeix a Espanya o a qualsevol país federal, no hi ha un pressupost federal que en part compensi aquestes diferències de competitivitat. Per exemple, a Espanya, ens ho ensenya l'Elisenda, resulta que Catalunya, que és més competitiva que Extremadura, per tant exporta més que els estranys, que els estranys es compren a nosaltres, probablement per això tenim un saldo comercial positiu, en canvi té un dèficit fiscal del 8,4% i Extremadura un superàvit fiscal del 17,3%. Vol dir que Extremadura es podria permetre tenir un dèficit comercial del 17,3% perquè és menys competitiva i no tindria més problemes perquè rebria a canvi el 17,3%. Això dient és excessiu, però en canvi, fixeu-vos, això és excessiu. Però, en canvi, el problema que tenim a la Unió Europea és que no hi ha un pressupost federal que menys intensament que en el nostre cas faci això. Perquè el que no podem aconseguir mai és que els països, a través del mercat, acabin sent igual de competitius tots. Això no passa a cap país federal. I el pressupost federal, en part, pal·lia aquesta diferència i fa que els desequilibris no arriben a ser tan brutals com són a Espanya. La comparació dèficit comercial, dèficit fiscal, que havies adreçat a l'Elisenda, però em permet opinar sobre aquest tema. Anem a veure, jo crec que aquí cal distingir el terreny del normatiu del terreny de la realitat. O sigui, en els països integrats econòmicament, en part, les diferències de competitivitat que provoquen un dèficit comercial són compensades pel fet que les regions més competitives són més riques i com que són més riques produeixen fluxos fiscals cap a les més pobres. Això és un fet objectiu. L'altra cosa és pretendre que són categories comparables. Per una raó, el dèficit fiscal és fruit d'una decisió política, que és el que prenen els pressupostos de l'Estat, els representants polítics, el dèficit comercial és el resultat del joc lliure del mercat. De manera que aquest argument, que alguns el fan servir, sí, però Catalunya es beneficia i tal, si tu vols, si vostè vol, fins l'any 86, que vam entrar a Europa, mira, podries dir, sí, però les empreses catalanes es beneficien d'un mercat protegit. En part de realitat. Des de l'any 86 no és acceptable en absolut.
Perquè des de l'any 86 nosaltres naveguem en mar obert. I els extremenys i els andalusos, que abans compraven els catalans perquè els arancels que posava l'Estat ens feien més competitius que els que venien d'Anglaterra o de França o d'Alemanya, ara no. Que si compren és perquè volen, al mercat. Mentre que nosaltres, si paguem més impostos i paguem menys despesa, no és perquè volem. És perquè el pressupost de l'Estat ho diu. De manera que en el terreny normatiu no som culpables. En el terreny de la realitat sí que és veritat i és desitjable que en un país integrat econòmicament les diferències de competitivitat provoquen dèficits comercials o superàvits comercials, en part siguin atenuades per l'efecte del pressupost del govern central. Sí, en relació a les preguntes que ens ha plantejat, volia afegir un tema en relació al de la marca i el turisme. Això que deia el ponent és que immediatament en el moment de la independència la teva marca està al mercat. Això va passar a Montenegro, que no sabien molts, no sabien, bueno, sí que recordaven, jo recordava un episodi del Tintín que està a Montenegro, però a banda d'això, un desconeixement bastant gran generalitzat a Montenegro, i amb la independència tots vam veure els reportatges a tots els diaris d'aquelles platges i aquella costa meravellosa que tenen a Montenegro, no? Tant la situa directament al mercat. Catalunya, turísticament, hem tingut una marca impressionant des del 92, que és Barcelona, però en canvi la marca Catalunya ha tingut moltes dificultats de posicionament, que amb una independència la situaríem directament en el mercat. Llavors aquí es podria aprofitar d'una cosa que ha comentat abans el doctor Castells, que és aquest potencial de l'agroalimentari. Hi havia un article, no sé si el vau llegir, al diari Ara, d'un italià, un emprenedor italià, Nicola Padovan, em sembla que es deia, que parlava de la marca Catalunya i com els italians havien sabut jugar amb la marca Itàlia per aquells productes alimentaris amb una etiqueta de qualitat, quan en realitat molts dels nostres productes mediterranis, com l'oli, etc., tenen més qualitat que la qualitat mitjana italiana. I això és un tema que penso que s'ha de treballar, aquesta marca Catalunya lligada al producte de qualitat agroalimentari i turístic, i molt lligada al turisme. Llavors, el tema aquest, ja ho ha expressat molt bé el doctor Castells, el que passa que parlem del tema del comerç i de quina és la internacionalització de l'economia catalana, etc., perquè una mica també estem fent anar arguments a la defensiva, perquè és que hi ha titulars de diaris econòmics que diuen que el 70% de les empreses catalanes, el 70% del que venen les empreses catalanes és a Espanya. I això ho diuen a mitjans de comunicació de masses, que arriben a la ciutadania catalana. Llavors, hem d'estar preparats per aquesta guerra de les idees també, i donar les xifres que són, que resulten de les estadístiques oficials, en aquest cas de la Universitat Autònoma de Madrid, és a dir, que no són ni tan sols xifres que vinguin de les nostres institucions. Llavors, en relació al que deia l'Enric abans, l'Enric Llarch, oblidem-nos de pensar en frame espanyol, pensem, és que no hi som encara. D'acord? I a mi ja m'agrada i hem de començar a pensar, plantejar-ho en termes de quin model de país volem, etc. Però és que no hi som. Vull dir, no hi ha ni un referèndum d'autodeterminació convocat, ni sabem en quins termes es plantejarà, ni sabem si el guanyarem. Per tant, i ara el que sí que tenim és una guerra mediàtica diària amb arguments que quan no són directament amenaces de violència, que hi són, llavors són amenaces econòmiques, de la ruïna econòmica, i falsedats com la de la senyora Camacho i les pensions. Llavors, sí, una cosa és el que voldríem i l'altra és que també hem d'estar preparats per reaccionar una mica a la defensiva davant de la mentida. No m'agradaria afegir més tensió encara als horaris tant dels ponents com de vostès. Si és una última pregunta que algú no pot anar a casa sense poder-la treure, doncs seria el moment, si no ja passaríem. Sí? Vull preguntar sobre el tema que de retalls i que ara entrarà en vigor
llei aquesta que va aprovar el Partit Socialista de pensions, i aleshores que té una gradualitat que el tema de les jubilacions les porta fins als 67 anys, al 2027 aproximadament, i encara no entra en vigor aquesta llei i s'està parlant ja de modificar aquesta llei que encara no ha entrat en vigor, i no sé si això està molt depenent del tema aquell del rescat que pugui demanar o les condicions que li vulguin imposar al govern d'Espanya, i aleshores si aquesta gradualitat la treuríem o no la treuríem, o faríem una nova llei encara que no entraria en vigor aquesta que va fer el Zapatero. Sembla que hi havia una aixecada, potser? Una recollida de qüestions, sisplau. Tres qüestions molt concretes. Una, estem parlant de projecte país, per tant, quina és la definició del que volem al nostre país a partir d'avui o amb l'independència, més igual. Però a mi em preocupa un tema que és el de si assolim la independència o si anem cap a aquest model, serem capaços de que aquest model independent, o aquest país independent, sigui capaç de sortir d'aquest desequilibri territorial econòmic que tenim en aquest país, o no? Per tant, aquest element de reflexió que estaves dient abans, Salvador, de coses que... quines poden ser les projeccions de futur, a mi em preocupa. I si serem capaços de sortir d'aquesta base sobre l'àrea metropolitana de Barcelona i redistribuir territorial i econòmicament el país, si ho veieu així o no. La pregunta podria ser aquesta. Punt 2. El doctor Castells ha parlat del tamany empresarial i m'agradaria saber si es referia a un tamany d'empreses més grans o més empreses o les dues coses al mateix temps. La tercera, per la doctora Paluzzi, que m'ha tret una mica la pregunta. Dius, jo crec que en aquest moment teniu la responsabilitat, tots els que esteu treballant amb xifres, que donen una visualització objectiva de la situació, tant de present com de futur, que teniu, jo diria, l'obligació de sortir als mitjans de comunicació i donar-los a conèixer. Perquè no es produeixi, i estaves dient molt bé un exemple, el de la Sánchez Camacho, que parli, lògicament, de les pensions, perquè hi ha una gran quantitat de votants, que això els preocuparà molt i, per tant, només tindran aquesta visió filosòfica o, d'alguna manera, que no s'ajusta a la realitat. Molt curt, allò del corredor i de les inversions a l'àrea de Galícia. Jo també era dels que pensava que això es congelaria i fins i tot ho vaig escriure i no ha estat així. Jo crec que el que passa sobretot és que hi ha un gran temor per part de l'Estat de deixar d'alimentar les grans empreses d'obres públiques espanyoles, les ACS, les Ferrovial, etc., que estan endeutades fins a les cegues amb els bancs espanyols. I que si aquest flux de recursos públics a través d'inversions que van a parar a les grans constructores i que després es retornen en els bancs, això es talla, el problema immobiliari pot quedar petit davant del problema de les obres públiques. I més quan aquests bancs en els darrers mesos, des que la segona tongada de finançament del Banc Central Europeu finançant a l'1% els diners que anaven a demanar els bancs, sobretot bancs espanyols, aquests bancs espanyols els que s'han dedicat és a comprar deute espanyol, moltes vegades deute que ja tenien els bancs alemanys. Per tant, hi ha una concentració de deute molt gran, molt més gran que no fa pas un any o dos en els bancs espanyols. I això és una bomba de rellotgeria que el dia que esclati tornarem a tenir un altre episodi d'aquesta crisi interminable. I aquest jo crec que és un dels elements que ens ha de fer pensar que com més aviat ens n'anem, millor. Perquè si triguem 2 o 3 anys, si triguem 4, ara no seran 900.000 milions el deute que té l'Estat. Es pot això multiplicar o augmentar moltíssim més.
Perdoneu. I és que alguns ponents han de marxar. Al final aquesta última pregunta han estat 5 i alguna em sembla que és de fer una conferència nova. Mirarem de contestar-les, però necessàriament segurament ho hem de fer de forma breu. Jo diria que l'espai isotòpic només existeix en els models teòrics. Kristaller, en un moment determinat, Kristaller és un geògraf alemany de la primera terç de segle, ho va teoritzar. Però això que vull dir, ho va teoritzar per intentar entendre com funcionaven les jerarquies en l'espai, però de fet el país que tenim és com és, un país desequilibrat. És el que tenim, hem de ser conscients del que tenim, i amb el que tenim jo penso que l'important és poder resoldre el desequilibri. Les inèrcies territorials segurament són les més difícils de resoldre, perquè les coses van creixent, o com a mínim en l'escala curta i mitja, a llarga durada, fins i tot ciutats com Tarragona, que era la capital, diríem, de l'Hispània romana, doncs resulta que ara és una ciutat de 100.000 habitants, de 130.000 habitants, a llarga durada poden passar moltes coses, però en el curt, en l'espai de temps que poden abastar les nostres vides, segurament el que hem de ser és molt conscients de quina és la realitat i a partir d'aquesta realitat generar les condicions, i amb això estic molt d'acord amb el que s'ha dit abans, de condicions de benestar social, de benestar cultural, de benestar relacional, aquest tipus de coses que siguin equivalents a tot arreu. Aquí sí que podem anar a tendir cap a la isotropia, amb l'altre no, que aquestes condicions puguin generar les oportunitats i puguin tenir un component d'excel·lència que no necessàriament hagi d'estar concentrada en un determinat lloc, sinó que pugui ser expandit per tot el territori. I això és un tema de visió de país, un tema d'ambició de país que hauríem de tenir, però el país que tenim és com és. Molt bé, el tema del tamany empresarial, no, jo em referia al tamany empresarial, necessitem empreses més grans, necessitem que entre les 100 primeres empreses europees, com passa a Suècia o Suïssa, n'hi hagi 10 de catalanes, o 5 o 6, no 0 o cap, 0 o 1, no sé quantes n'hi havia. Això no vol dir, sempre ho haig de dir, això no vol dir que no consideri que és fantàstic que tinguem tantes pimes i empreses petites i tot això. Però hi ha d'haver un procés de selecció natural i de creixement a la piràmide. La flota necessita vaixells de totes les anys. I com més portaavions hi ha, millor pels vaixells petits també. I a Catalunya, per circumstàncies diverses, doncs ens falten portaavions i ens falta que la piràmide arribi als pisos de dalt de tot fins al vèrtex. Això ens falta. El tema que ens plantejava sobre les pensions, a veure, el govern espanyol decideix poc. Per ara ha pogut decidir que no retalla les pensions, ja veurem si pot decidir que manté aquesta gradualitat en la jubilació i l'allargament de la jubilació o li vindrà imposat com a part de les condicions del rescat. Cal tenir present que la situació demogràfica espanyola és preocupant perquè vam tenir el baby boom més tard que la resta d'Europa i per tant a partir de, em sembla que és el 2027, ja s'entra en una fase en la que no estaven garantides les pensions. Per això es va fer el pacte de Toledo, es van crear els fons de reserva, etc. Ara més tenim el problema d'aquesta crisi que clar, encara impacta més sobre la base de cotitzacions que finança les pensions, que abans no ho he comentat, però els sistemes de repartiment, és a dir, les pensions d'un any es paguen amb les cotitzacions socials dels treballadors en actiu d'aquell any. Clar, el problema demogràfic hi és, amb un sistema de capitalització no existeix de la mateixa manera. En un sistema de repartiment, si hi ha un moment en què tens molts més pensionistes que no treballadors en actius perquè s'ha produït una transició demogràfica determinada, doncs tens un problema. I ja està, em sembla que ja hem contestat entre tots una mica tot, no? Gràcies a tots. Abans de procedir a la cloenda, estic obligat a parlar, perquè m'han demanat ni més ni menys que facin una síntesi del que s'ha dit. No pateixin, perquè els hi prometo, agafin el rellotge, els hi prometo que estaré un minut. Jo creo en 3 idees. La primera, som el que som avui gràcies a la nostra vocació d'internacionalització. Per tant, repensem el país però mirant-lo cap enfora, és a dir, continuem amb els ulls oberts cap al que passa fora i volem ser actors i implicants en el que passa al món.
La segona idea és que confiem en els bons fonaments que tenim, és a dir, aprofitem millor els recursos de què disposem i aprenem a saber fer millor el que ja sabem fer. I finalment, que és un moment clau per tenir una visió estratègica de país, una visió estratègica de futur, per construir el que en alguns moments, alguns ponents han aconseguit en dir el que podria ser el model català. És a dir, ara, com sempre, però segurament ara més que mai és el moment de la política. Moltes gràcies.